Si no hi ha cap contratemps, la barca de passeig de l'Estany de Banyoles, la Tirona, podria tornar a navegar pels vols de Sant Joan a finals del mes de juny. Queden pocs dies perquè el termini d'exposició pública del plec de clàusules amb els requisits per presentar-se al concurs públic per la gestió del servei s'acabi. De moment, semblaria que no s'han presentat cap al·legació i si continua així a principis de la setmana vinent, un cop s'acabi el termini, es podrà convocar el concurs. A partir d'aquí s'obrirà un període d'uns 20 dies perquè les empreses interessades puguin presentar les seves propostes i projectes. Si hi ha candidatures i alguna s'ajusta als criteris proposats pel plec, l'adjudicació del servei es podria fer d'aquí poques setmanes, de manera que la barca podria tornar a navegar a finals del mes de juny. Un cop oberta la convocatòria, s'han de presentar empreses, comptem que sí, i que hi hagi una empresa guanyadora que compleixi tots els requisits, o sigui, és administració pública, o sigui, anant ràpid, o sigui, si tot va, que no hi hagi cap contratemps per Sant Joan. Si es presentessin al·legacions o el concurs quedés desert, el procés administratiu s'allargaria més enllà d'aquest mes. Recordem que l'antic concessionari, Naviliera Les Goges, va renunciar al servei el passat mes de desembre, al·legant que no li era rendible. Des del consistori mantenen que la renúncia va ser per la jubilació del titular de la concessió.